Ei, poble, porteu-vos bé que us vigilo, a tots, i a totes també. Avui m'han dit via WhatsApp, via Twitter, perdó, que el Pablo Hasél feia 1000 dies que estava tancat a la presó. No sé si farà 1000 dies o no, però es veu que fer una cançó en aquest puto país, que és l'imperi espanyol vingut a menys, és delicte. És delicte fer una cançó dient les veritats del rei, d'un rei que va matar el seu germà, que paga putes a 60 milions d'euros, 65 milions d'euros, em sembla que són, que té diner negre a l'estranger, que va tindre una amant menor que va quedar prenyada, es va suïcidar, això va ser un accident, com aquesta del paper que es tenia a la roba l'altre dia. Però resulta que aquest home, el rei aquest, campa per on té, per tot arreu, sense cap problema, i està en un hotel que ens costa 12.000 euros cada nit. Bueno, la pregunta és... és que me'n foto i tot, La pregunta és, com és que és delicte fer una cançó i aquest personatge històric que té comissions per vendre bombes, per cert, a països on no es podia vendre bombes, segons la ONU, estaven en conflicte, i té comissió. És que no entenc res. El tràfic d'armes i els comissionistes no eren buscats per la Interpol o l'Europol? A aquest paio no li passa res. Potser és que deu repartir moltes comissions el tio, però bueno. L'anècdota és que el pobre Hasél està a la presó per dir veritats i fa una cançó i l'altre campa i fa el que vol i ha fet i farà el que vol. Vale? Poble, visca Catalunya lliure.